La indústria alimentària no és només una usuària del packaging, sinó que té un paper de protagonista en tot el procés, com la fàbrica de productes làctics al Pastoret de la Segarra, de Sant Guim de Freixenet. Aquí fabriquen els iogurts per a la marca Llet Nostra i a la mateixa cadena ho fan tot. Primer fan els pots de plàstic. Després els omplen de llet barrejada amb el ferment. Tapen els pots amb el film que fa de tapa. I al final els emboliquen de 4 en 4 amb un cartró imprès. Després de tot això, els introdueixen en una cambra de calor perquè la llet fermenti i es converteixi en iogurt. En la mesura del possible, sempre procurant que tots els proveïdors vinguin de l'entorn nostre. En aquest cas, tant la llet que procedeix de les nostres granges com els materials que s'utilitzen pels envasos són productes que estan adquirits dintre de l'entorn de Catalunya. En l'envasat i embalatge d'aquests iogurts hi ha aportacions de moltes empreses. El plàstic dels pots està fabricat a Polinyà, al Vallès. El film que fa de tapa a Granollers, també al Vallès. El cartró a Olot, a la Garrotxa. Els grafismes són obra d'uns estudis de disseny de Barcelona. I finalment les safates per lliurar els iogurts al distribuidor estan fabricades a Valls, a l'Alt Camp.